Tu veus certs, senyor. Hem viscut just entre la posta i la sortida del sol, i mai no ho buscàrem, quan sorpresos per l'adveniment de la nit acatàvem el domini del seu imperi. Tampoc quan buidàvem els vasos generosos mentre metabolitzàvem licor amb coratge. No tenim necessitat ni en la conversa esparsa ni en l'últim cigarret manllevat de la nit. Tu, senyor, no eres els excusats quan rebíem entre excrements la comunió amb cocaïna, ni en les pistes de ball, talment camps de batalla, on la promesa de sexe era l'única arma i els moviments del ball uns ritus d'agonia. Ha anat bé, senyor. Més que res, no ens has fet nosa, ni tan sols quan vençuts per les nits massa breus arrossegàvem els peus pel túnels oscurs de les sortides dels bars, guiats per la llum encegadora i hostil del portal del dia, anant d'esma cap a la claror que ens tornava a la tenebra de la diària mort.